Ben, doncs iniciam un nou aran en podcast, assiu en el nostre territori, en el nostre espaci en a Val d'Aran, i avui doncs m'he força il·lusió, no? Perquè jo crec que pugui avui doncs al meu costat hi ha persona doncs, que familiaritza força el meu mestier que hi hagués d'este jornalista, periodista, que és Sofia Cabanes. Sofia, com estàs? Hola, ben nerviosa, abans de començar ja. A veure, més, per què estàs nerviosa? A veure, però tu de per si és una persona nerviosa o te consideres nerviosa? Soy nerviosa. Soy una persona més de ràdio, dilleu, quan he vist que t'haver hilats com a YouTube i tal, ja m'he començat a metre nerviosa. Més, a cap per a fin, el podcast ahir, com hi ha ràdio, no? Sí. Més, això que dites, no? Hi ha aquí un parell de càmeres que se vos es pot saludar en tot i les socials que t'hi comentes. Més, ja vedem, no? Per exemple, tu hi treballes, és professional en Catalunya Ràdio, era delegada, era redactora actual, era que se n'encuede des connexius com a corresponsal de Catalunya Ràdio a Seu en a Val d'Aran. Jo ja veig que en la ràdio que hi ha diversos programes que empleguen vídeo també, no? De forma streaming, en directe. Pensi en programes com, per exemple, Tot Costa o el programa que abans de dir, me sembla Adolescents XL, ara no sé com se dit, que també l'hen tres joven i més. A cap per a fin, com van per aquest camí, sí. El vídeo i com que comença a agarrar també rellevància, no? Més leu que tard acabarem gesent. També pesilats en imatges, sí. Bueno, així no tardaran gaire, en gesent imatges. Te volia preguntar, has estat bé viatge en un podcast? He estat en un podcast més a l'eu a nivell professional, no a nivell personal com a ara, però sí, per exemple, aquesta sazón en Catalunya, en 3cat Info, s'ha estrenat un format podcast que se diu Radar, d'actualitat, i així jo què sé, quan hi ha temes d'actualitat del Pirineu, però que cal parlar-los de forma més relaxada, diguéssim, participi en aquest podcast. Que per cert, ara que has dit, que això encara menys sinyeu de mau, com a exprofessional de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, això me costa força eret de treure Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, TV3, i dir-li 3cat Info. Jo sé, sí. no te va emetre, òbviament, ni problema a ti com a activa treballadora, més ell cau carrent de que, òbviament, cert que hi ha integració, no? Hi ha merca en agua, sí. Més ell complicat, no? Les persones que digueu... Hi ha marca que vol remassar tutti els formats informatius, Catalunya Ràdio i TV3 se conserven, més sí que és veritat que jo, per exemple, leu tota la trajectòria de ràdio LED en Catalunya Informació, que t'ajuda molta gent a nivell professional. Ell era Cati, i tu temps era Cati, i ara 3cat Info, a nosaltres també ens costa, sí. Ben, ara d'en pis parlarem, precisament, si ton paper professional actualment que desenvolupes en a Val d'Aran, més també te vull conèixer a tu a nivell particular. Si t'haguessis de definir amb 3-4 paraules, com te definiries? Complicat. Adela de nerviosa, que creu ja m'ha quedat clar. Soy una persona força introspectiva, força exigent amb jo mateixa. També soy una persona, anava a dir de polaritats o d'extrems, perquè m'agrada socialitzar, però també m'agrada força temps t'ajuda en soledat, sí. I clar, jo ara pensi, Sofia Cabanes, ara després parlarem del tema de la llengua més, com arribes tu a Seu? És a dir, hi ha persona que neixes en les Terres de l'Ebre o d'on és exactament? Sí, de la Ràpita, de tota la vida. Sí, ja la veig. Aquí que ja hi ha diferència de que 400 quilòmetres a Tour, més o menys, dieu ensenyeu més, ensenyeu menys. Sí, l'eu 300 i pico, 400, hem en els dos extrems, la Ràpita en extrem sud de Catalunya i la Val d'Aran en extrem nord. I com se connecten aquestes dues vides? Com arriba Sofia Cabanes a Seu en a Val d'Aran? No siguec previst, darrere membrem del dia que jo era treballant, jo en aquest moment dirigia amb llauta sòcia un diari digital en les Terres de l'Ebre que se dit aguaita.cat. Se dit, vol dir que encara existís, entenc. Sí, existís. És un diari que forma part del grup de naciodigital.cat. En aquest moment jo crec que portava 9-10 anys en diari. Lo crearem nosaltres, des del principi era com un projecte professional important.
més és veritat que jo m'atrapava en un punt que pensava que ja havia dat tot això que podia dar en aquest àmbit professional, ja que havia dat. En projecte de diari digital, me comentes? Sorgir que era oportunitat, ja sé que hi ha convocatòria d'oposicions en la Corporació Catalana de Mitjans i els opos, les aprovè, bueno, aquí ho quedaren. Pendent un temps, ja sé que era oportunitat d'ella temporada en Catalunya Música, en Barcelona. Més tard, m'embrembi del dia, perquè era un dimecres, era primera setmana de març de 2022, un dimecres m'arriba un correu urgent de la recursiu más de la corporació que avui de juny hi ha substitució urgent en la Val d'Aran i m'oferien la possibilitat d'incorporació immediata. Més això com ell, vull dir, no sé, òbviament que funciona el Departament de Recursos Humans, més, clar, tu te dedicaves en aquest moment a Catalunya Música, que, imagini, per això que dits el nom, se dedica a emetre música vinculada a Catalunya, Occitània, Enxinyau... No, ella és mesura de la Corporació de Música Clàssica, ¿vale? Hi ha programació pròpia, diferents espacis de jazz, música clàssica, compositors, músics, actualitat musical, tal. Jo, per a mi, formació també de musicòloga i periodista, en son dia passé a aquelles opos també, bueno, aquí hi ha aquesta oportunitat de curbir, ja vaig prendre un temps, la curbí. Però jo també eren els opos informatius de Catalunya Ràdio. I com d'adhesiu, a croc un dimecres m'arriba el correu. I què te dius aquest correu? A croc avui de juny hi ha substitució urgenta per temporal, que m'oferien d'incorporació immediata a Val d'Aran. Jo en breu que... Més no t'especificaven el temps. No, llegit correu i pensava això que hauran enviat a jo a 60 més. Me prenien ben temps i dic, bueno, passava el maitín, no sabia si telefoné a ella amiga o a la meva mare, dic, guarda, m'ha arribat això, tal. I me diuen, telefona, has de trucar, has de preguntar, tal. Telefoné al telèfon d'aquest que llegia en correu i me diuen, no, que te l'acabem d'enviar a tu, te proposam a tu. Dic, hòstia, perdó. No, això llenguatge lliure, ja me darà min pip. Les dic, incorporació immediata, què significa? Érem a dimecres. Si vols començar demà, comença. Jo, com que demà? Que òbviament no veies ni cap valeta Això és el mes de març, no sé si a Val d'Aran en aquella època i avui en nyeu, en l'any 2022, ja cercarem en la hemeroteca. Jo li digui, a veure, claro, era abuetada, o sigui, la meva vida, la meva realitat en aquell moment, i digui, a veure, daig-me un cap de setmana parlam. Jo m'embrembi que en aquest alaveig, a Siu, en Palau de Geu, treballau, era director Jesús Auré, que hi d'Amposta. Jo a Jesús lo coneixia de la meva etapa en les Terres de l'Ebre perquè havia ocupat diversos càrrecs de govern territorial i tal. Bueno, me metí en contacte amb Jesús. Jesús, m'ha passat això, tal... I me digué, Sofia, tema de l'habitatge seu, molt complicat, però guarda... No te digui que res més, net directe a l'habitatge. Sí, me digué, vam a dar butges, a la mia enna i jo vam a dar butges a veure què passa. Me telefona a cap 10 hores i me dit, no te'n vas a creure, ell leu un miracle, t'acabi de trapar un apartament en Garòs i has de dir que sí. Però jo confio cegament en ell i digui, doncs digues que sí, ¿sabes? O sigui, sense veure ni a foto ni a res. Digueu d'en pis d'aquesta conversa, Sofia, és agents immobiliaris de la Val d'Aran contractant a Jesús Auré, perquè si en 4 hores artenyeren de que hi ha vivienda pogués passar, hi ha persona que no eren de la Val, que anau havia sigut a treballar, més que no la coneixien de res. No? Bueno, Jesús i Laia saben que tota la vida les vau estar regraïda perquè sigue màgia el que eren. Bueno, truqué a Catalunya Ràdio i dic, vale, et vau aprovar. Jo vengui a Sieu
no sabíem si serien 2 mesos, si serien 4, si ne serien 6... Pues serien 2 dies, perquè a cap O a la 2 fin dies. tu ja et sabes que l'agents de la corporació hi ha gent que malerosament o positivament agarren una baixa de 2 dies, per això que sigui. Dempús, aquella persona, quan retorna de la baixa, cap a la fin era plaça Ixuda. Ell tal qual, Bueno, comencé a tau. Sí que és veritat que jo ja havia estat a Naval d'Aran, coneixia... Jo sabia persona de muntanya, la meva família també, jo ja havia pujat en Molieres, a Montarto, coneixia, bueno, lo bàsic. Jo m'encantava Naval d'Aran, jo sabia on anava paisatgísticament i també sabia, evidentment, que se parlava ella llengua pròpia. Jo a cap d'informatius li digui però bueno, jo no parlo l'aranès. Me digué, bueno, tranquil·la, perquè tampoc sabem gaire temps i t'hi caurà vam vedem, de moment no te cau, me dirien, vale? Jo pensé, pues vale. I a tau comencé aquella història, sí. Clar, el cap d'informatius, òbviament en 2022 me puc imaginar quina persona era, perquè jo en aquelles èpoques encara era més vinculat també a la corporació, més clar, envien a Gujata, de ciutat a Naval d'Aran, sense aranès, i clar, com hi ha aquest primer contacte amb estos companys de la ràdio que dieu dient qui hi ha aquesta que ha vengut primer des Terres de l'Ebre, que l'han reputat a Barcelona, que havia de Catalunya música, de Mete música clàssica, i ara havia sigut a Naval d'Aran, ajudamos a un informatiu en aranès. Els primers temps i pensi que són complicats i a tutti, no? Perquè, clar, l'impacte en la meva vida també sigui que brutal. Jo he vist en temps, també he acabat vedent que jo de vera forma també he acabat passant a això que s'han dit, el dol migratori, no? Des d'ella posició totalment privilegiada, perquè jo no he passat els drames que passen multimigrants, però jo era ja situació d'un canvi vital enorme, els meus companys també hi han aguantat, també eren descol·locats, però tampoc calia tirar ta de guant, ta tutti, sabes? Els primers temps jo m'aprenia de mi motivació extrema, la veritat. M'embrembi molt, de la meva primera roda o compareixença o d'ecles, que era l'època que esclaté que era la guerra d'Ucraïna, i m'embrembi que els primers d'ecles sigueren el mateix dia que arribé, que jo arribé a Sieu un 9 de març de 2022. Les has ben marcades, les dates, per això que vi. Sí, que aquí hi ha els d'ecles a la síndica perquè enviaven de Sieu, d'ençà d'Aran, uns camions d'Ucraïna amb material. Aquesta sí que era la primera notícia que hi... Els primers dies sí que eren... Bueno, jo anava, evidentment, molt desorientada, familiaritzar-me amb el sistema, amb la programació de Siu, amb la llengua, amb la realitat aranesa. Però, guarda, m'embrembi que aquell dia te coneixia, també coneixia company de la Nauta Ribagorça, no sabia si sigueres tu, el company que me digueren per internet també sent cursets d'aranès. I jo ja sabes, era l'uig, ja, pam, te prometo que no passé ni una setmana ni 10 dies que m'havia apuntat al curset d'aranès online. Pensé, claro, jo estava ultramotivada, tampoc te va enganyar. Jo pensava, jo a Sieu no vull estar 2 mesos ni 4, jo vull aprendre, jo vull viure causes a Sieu. M'apunté a aranès i ja comencé. Abans d'entrar també a aquesta temàtica d'aranès, te vull una pregunta que dieu molt personal, més arribes a Naval d'Aran, agarres aquelles declaracions d'Ucraïna, és la tia jornada habitual. Més, què és aquella primera tarda? Perquè jo m'imagino la persona que l'heu acaba d'arribar en un territori no era desconeixut, més no avui és coneixut d'aquí en aquest entorn. Sentisses inguet? Sentisses plenitud per moment que viuies? Era ja barreja d'emocions o què era aquest punt dels primers dies? Hi ha barreja super estranya. Un terratrèmol emocional que costa de pair perquè
jo en a Ràpita, a banda de diari digital, també eix de classes en l'escola de música, era professora de l'escola de música. També la vull de deixar d'un dia per l'altre. T'ajudo a deixar els meus alumnes, despedir-me, deixar casa mia, és maletes... Bueno, sigue molt dramàtic, t'ajudava. O sigui, bueno, el que has dit, un dol migratori, que has dit. Sí, era una oportunitat molt grana, però suposava deixar en ta darrer era la meva vida, tal qual. Suposava deixar en ta darrer sense saber se tornaria dura, se no, se quant de temps passaria. Bueno, i eres com a sau de fe. Sí. Te l'enceres a wet, tal sense qual. saber si de just hi hauria que cau carrent que te pogués sostir. Tal qual. Jo crec que temps... I ja ho t'ha raó, no? Sí. Els primers dies, guarda, t'ajuda a muntanya, tu estem estat curativa. Els primers dies era treballar i jo era, pues, me'n vau a passejar, me'n vau a córrer, me baixava a tracs. Ara te'n mirador, ara te vas a Dolers, ara camin reial. A poc anava conquistant territori, coneixent, ¿sabes? Però me curava, me regulava, me geste tranquil·la. Sí, els primers mesos emocionalment és un convulsi. També era motivació d'aprendre la llengua, també me salvec bastant, perquè era un repte que m'obligava dia a dia a meter-me i aprendre. Era motivació d'aprendre la llengua me salvec bastant. Aquesta Sí. hi ha frase que m'ha agradat, com a intitular a tau. Crec que hi ha frase potenta, hi ha dit que tu eres d'aprendre la nostra llengua i de voler conèixer la seva cultura i el que realment està provat dieu a lo que tu configures en ton cervet a dia el que hi era Valdaran. Ensenyau a tau. Sí, també perquè també de primer moment jo comprenia, a veure, els periodistes buscau explicar la realitat, les notícies, els fets, de la manera més honesta, fidedigna possible. I jo veia que a jo me calia entendre la realitat al màxim de la mateixa manera que l'entenen els aranesos. O sigui, jo no podia arribar en lloc I arrasada amb tot. no, o haver de besuny un intèrpret. Ja sabia que no hi ha cas perquè era aranès, l'acabes entenent. Se pot entendre. Però no haver de besuny un intèrpret tot. O sigui, hi ha llengua, hi ha forma de viure, d'interpretar, hi ha realitat, un sistema de pensament, un sistema que configura la teva vida, la teva visió en món. Jo volia entrar en aquest món. Era la forma més directa i aprendre la llengua de la forma més exacta possible. Te puc demanar en quin idioma estàs pensant abans de parlar ara mateix? Ja dit, els pensaments que canalitzes tu abans doncs aquesta forma de parlar, en quin idioma? Ara mateix pensi en aranès, quan hi ha paraules que no me gessen en català, evidentment, perquè hi era idioma mairau. Però perquè et digui, perquè era fluidesa que hi ha ara mateix en aquesta conversa i hi ha persona que em sembla l'euna diu, òbviament. Els típics petitics especificacions que òbviament no són d'ella persona que no han eixit en aval més, et mèrit impressionant. Guarda, jo quan aprení aranès, que sigués sostut el primer any en miei, m'obligava, entre cometes, però el millor exercici era a pensar el cervet en aranès, mentre era en casa. O sigui, el diàleg intern d'amb jo mateixa en aranès. En carrer, parlar-lo. I al principi... No te trapaues d'amb petits conflictes de que dieu hi ha gent que te responia en castellà o en català? Sí, les resistències tostem hi són. Clar, al principi, quan jo no ho sabia parlar, els aranesos jo me parlaven en català. Ja deuen de pensar prou a mainadeta, no? Que ha vengut així des Terres de l'Ebre, bueno. Sí, però membrem per hi ha les primeres causes que hi
i apuntar-me a un grup de conversa en aranès que et de la Sege en Garós i pensava, mira, de categoria. Aquí A costat de casa, sí, sí. vull dir, de 4 peades de casa tuya. Aquí ho comencé a soltar-me. I quan substitut en la ràdio també m'han ajudat molt els companys. Jo ja portava ja setmana o dies, i a José em dic, va, venga, a llegir la crònica en aranès el programa, va, tal. Com així que era la primera crònica que llegeres en aranès? Però coneixes a José i és persona molt exigent, o sigui, dileu la repetida, els viatges, no, era era no sé què, no sé què. Però bueno, ja tau com s'aprèn. No, jo també, quan jo gravava a Falques de Catalunya Ràdio, està a casa, d'empreses vinculades a bancs o empreses públiques, això sí que se pot dir, la Generalitat de Catalunya, i estàvem aquí, dieu, bienvenidos, en que li agarràvem era tonalitat correcta, no sé què, no sé quantos. Ok, cert que José Badia, el nostre company, i força, que ser perfeccionista en aquest sens. Clar, és d'en José Badia, imagina't també d'en José Antonio Bruna, i a poca, més arriba un moment en el qual tu ja comences a veure que això dieu ja no hi ha 2 mesos, això dieu ja no hi ha 3-4 mesos. I quan comences a veure que això dieu o que me cau este 100% de mera llengua o que me cau este 100% vinculat a aquest projecte i dedicat màximum de men esforç que és que t'ha d'aguant. Quan arriba que tu ja comences a dir això a pinta de que pugui este assiu? Clar, no te't sabria dir de moment, la veritat. No me diguis la data d'això, No guarda que jo m'embrem de 8 de març ara, o del 9 de març. No te't sabria dir, però just al principi sí que havia el desir enorme que no s'acabés l'etapa, ¿sabes? Jo pensava, cada mes que guanyava pensava, vinga, va, un mes més, jugar als més caps, les diria, m'encanta, jo vull estar aquí, insistint. Bueno, les llegeix missatges subliminals sense este subliminal. Subliminals i no subliminals. No les diries, me vull quedar en aquesta plaça, no les diries, m'encanta la Val d'Aran, i que jo sí, la veritat que som molt contenta, els companys són molt simpàtics. Que claríssim. Bueno, sí, jo insistia molt. Dilleu també per aquest desir de que no s'acabés, perquè jo tampoc sabia, era el que em posava també a aprendre de mera màxima rapiditat, un domini de la llengua molt nou en poc temps. Jo, si arriba en març, en setembre, ja m'havia tret el B1. I a la vegada ja Manuela, no sé qui, me dic, no, ara ja has d'anar a classe, perquè tot això m'ha tregui per lliure. Manuela Nera, en aquest cas, ara ja t'has d'apuntar. Hi ha les persones que la gens d'era era. I a la vegada m'apunté al cursi de Consell d'en Miquel Segalàs. Què menges, mainatge? Pumes. Molt bé, n'has aprovat. Bueno, claro, et ve dir també que us segalàs tot un curs m'ajuda a relaxar-me un xinyau perquè jo portava un ritme de examen, venga, me vull avaluar per ben cunt de tal. M'embrem que ell ve dus, acabarem en juny, i jo insistint que jo me volia treure el segon per lliure. Jo hi ha carta al Consell dirigida a la síndica i a Manuela i els dic, jo en setembre me vull presentar el segon. Presentar examen sense haver coneixements. Sense anar a classe. Jo li dic, no, jo aquest estiu vau estudiar, jo en setembre, tal, perquè la normativa no ho permetia. Jo les demané que per favor canviessin la normativa. És dir, que la canviessin per tu, que avui has arribat a causa de 5 o 6 mesos, no? Que heu carregat de demanar-ho. Claro, me contesté Manuela, me digui que la normativa no ho permet, t'has d'apuntar seguint, has de seguir... Me cau dir que sigui força políticament correcta aquí, Has de seguir classes, has de seguir curs, has d'anar a classe, perquè, claro, et seguint tu ja et sabes que compten totes les assistències, que no pots faltar, si faltes tacte o justificar,
el dia de l'examen pues, vies l'examen, Soy com a tu. Jo crec que en la universitat privada aquestes causes o les universitats les has calculat les classes les que pots mancar i jo les avui clauades i dic que es guarda, vau a emplegar i ha d'aquestes petites trampes cada web que avui no he ganes de classe. Bueno. Sí. Manuel me dic, no, ets un per lliure no impossible. Jo, pues, d'acord, me calera demorar ja el curs. Jo anava tot molt lent i tal, però bueno, al final entra en carril i ja està. Més dieu, no penses que eres de avui un espaci entre vedus, et un t'ajuda a assimilar tot sí. M'aguimenti, Sí, sí. I quan, per exemple, estudies un examen, l'estudies et dia abans, que arribes a l'examen, bumegues, marxes i als 3-4 dies ja no tens més darrere. Més si tu l'examen l'estudies, dieu, 2-3 setmanes abans o un mes abans i aquest de forma pautada, tot aquest coneixement demora aquí. Dieu, no, a ti t'ajudec. Amb el temps pensi que m'ha anat millor aquest sistema. També, ostres, coneixia Jordi Suils, en Seint, que Jordi no el coneixia, també coneixia molts companys, ara vist amb el temps, sí. Ara que has dit eres de conèixer companys, te vull demanar, Sus, com hi ha aquest procés d'integració social que tu has viscut a Ciutat Laguens d'Era Val d'Aran? T'has sentit distanciada? T'has sentit ben rebuda per part de la societat aranesa? Depèn del sector en qual t'has butjat? En la majoria d'àmbits jo m'he sentit superben acolluda. La veritat és que hi ha tau. Jo quan deixarà Ràpita, jo som músic en la banda de la Ràpita. Un dels traumes més grans era no poder tocar en assaig i cada divendres t'has de ser en la Ràpita, en la banda, participar dels concerts. Era ja des causes que més m'ho portava. En grup de conversa coneixia Maite Fernández, acordeonista, professora d'acordeoner de piano. Era me digué, vent amb nosaltres a Colla Santa Maria, que veiem un petit grup de músics, què tal? Jo parlaré d'en Patricia, tal, no sé quantos. Això m'ajuda moltíssim, perquè sigui que era forma de canalitzar per a sieu les meves inquietuds musicals i tal. Trapé en la Colla de Santa Maria en aquell grup de músics hi ha forma molt polida d'integrar-me, perquè sí que al principi, en qüestions lingüístiques, me parlaven al principi en català i tal, però la que ja vederen que jo s'hajava de parlar en aranès amb les patades lingüístics que li dava i tal, ja tot i ja, des d'aquest dia me parlaren tots els dies en aranès. M'ha ajudat moltíssim, moltíssim, sí. A després dels cops de pe que li podies fotre a la llengua, tranquil·lament no té cap pau en mà, Jo li diria, no, parla'm en aranès. Sí, guarda que no és fàcil perquè mos hi trapam cada dia, no? I també passa en la llengua catalana, que era mínima que cau carrers te parla en castellà o en català, li respon en castellà o en català. Era aranès queda en un segon pla en aquestes situacions, però bueno. Penses que ara ja en tot deixar de costat també aquesta qüestió de grup de música, bueno, de dansa i música, perquè hi ha un grup de dansa i música, era Colla Santa Maria de Mitjaran, i sembla, a veure si no ho vau enganyar, que era l'únic que tostem toque de música en directe, era Colla. Com ha anat la socialització en general d'aquest territori, d'aquest país? Que jo li digui país, tu el consideres un país, per cert? Hi ha des causes que al principi més pues això me sorprenec sigue que la gent nomentau el país me generec molta admiració, la veritat, perquè jo vengui d'un territori de les Terres de l'Ebre que també heu un sentiment identitari molt pregun. M'admirec, trapé multiparal·lelismes perquè les Terres de l'Ebre també un territori isolat, maltractat, amb una identitat pròpia,
també a mancar d'infraestructures flagrant, etc. Hi ha múltiples judicis històrics. En aquest aspecte... Això i a reclamació que dieu i bilateral també a Val d'Aran. Trobem múltiples paral·lelismes a Val d'Aran. Eret que la gent no m'entès a Val d'Aran com a país, em mirec força. No m'embrem de la pregunta que m'has... Era la primera pregunta que a casa molt bé era simplement de sedeora de reirau de grup de música, si has hagut que s'aqueri problemes de socialització d'empius d'andauti col·lectius, persones, etc. Era veritat que grup d'amistats més íntimes, per dir d'atau, han acabat són en veritat persones que com a jo han vingut de d'hora. La realitat hi ha aquesta. La majoria d'aquestes persones del grup d'amics, jo era sort que per a mi a feina socialitzi amb gent de la Val d'Aran, coneixi gent de la Val d'Aran, me relacioni amb aranesi. També he hagut la sort d'integrar-me en la Colla Santa Maria. Però veigui en men entorn d'amistats que les meves amistats no han hagut les mateixes oportunitats d'integració, ¿sabes? S'han acabat... la majoria d'ells s'han acabat relacionant també amb nouvinguts. Se me deixes, així hi ha petita interrupció, no penses que croïn més un esforç o impremitor per haver assajat de gesse d'aquesta zona de confort ja totalment des del primer moment, des que arriberes a ser una Val d'Aran i que crota heu acabat premiant? Pregunti, Sí, també. Hi ha un factor, evidentment. Hi ha un dels factors, també. És veritat que hi ha gent que, per exemple, ha vingut així a Val d'Aran a teletreballar en una interacció en la seva vida en una interacció amb la societat aranesa. També és veritat que malerosament jo per a ràdio havia de comprenir el primer dia que era sí o sí aprendre aranès, però hi ha molta gent que ha vingut a treballar a Sieu no hi debés no hi empepinable que hagis d'aprendre aranès a treballar a Sieu. Ara que has tornat un moment a qüestions de la ràdio, te vull preguntar, tu has por de que aquest dia ser tal com t'arriba que un correu que de dia urgent, substitució immediata, que se te despenja el telèfon i te diguen, Sofia, us sap greu, més s'acabe, perquè a dia d'avui pensi, se vau enganyar amb dides, era plaça teòment, no hi ha titularitat aquesta oposició en a Val d'Aran. Has por? O viues gaudint del moment? He après a viure de mera incertesa, també. I també a comprendre que la vida viatges te passa per desús, que poden passar mil causes i que no necessàriament han d'estar elaborats. A viatges la vida te pot canviar en qüestió de segons. A dia d'avui... No, a ti t'he canviat, positivament, més clar, ja ha quedat al teu costat. La veritat, no hi pensi. Mentre hi era... no sabia si portava un any o així, m'oferien de la ràdio tornar a les Terres de l'Ebre, perquè jo, pendent uns anys, pendent 3-4 anys, 2010, 2012, pensi, ja sigui corresponsal de Catalunya Ràdio en les Terres de l'Ebre. Bueno, el mateix era si una Val d'Aran sorgir aquí a substitució en Terres de l'Ebre, me telefonaren, era prejunt i sigue perquè m'insistiren molt. Jo siguec molt difícil. Per quin motiu aquella insistència? Perquè... I dir, si avui mi persona, pregunti, si avui mi persona a Val d'Aran, que s'ha integrat, que ha après aranès, que parla aranès, que de cada viatge va millor, en tenit factor de podem que aquesta gujata que l'enviem a Val d'Aran aquí a territori de jamais se sap, aquí en una alta muntanya, dieu heu tornat a casa aquesta gujata més. El que no en tenia era insistència. Se t'hi dius no, ara, òbviament, la frase no i no, més, se t'hi dius no, per quin motiu aquella insistència de voler que torni a aquestes Terres de l'Ebre? O què penses tu? Perquè, clar, era realitat informativa que he viscut la major part de la meva vida professional
semblava clar que m'havia d'arribar a jugar, que era substitució. Però Juli, o sigui, la meva resposta siguec... Siguec rotunda o siguec reflexiva? Ella dit de... Siguec rotunda, però calgué que la dos o tres viatges, sí, perquè jo les digui, jo he sentiment que jo me cal viure encara moltes causes en a Val d'Aran. Encara no he viscut tot el que me cau viure encara sieu i vull continuar sieu mentre pugui continuaré, sí, sí. Què ja crec que te manca? O no sé si tu és capable ara mateix de veure què això que te manca ara mateix? Perquè clar, tu quan és aquella responsa enteni que l'agens toc cau carren sentisses, cau carren te via cap, encara que sigui que hi ha aquella causa que dides la EDE. Tampoc són causes concretes, però jo havia la sensació que no me coneixia encara prou totes aquelles muntanyes, que me calia... que encara hi havia molt de territori d'explorar. Fas faena, Sí, que encara hi ha des causes que... Bueno, dilleu ara la gent fliparà, però tostem i pensi. Jo, per exemple, en la muntanya ja sí molt soleta, m'han passat 1000 causes. He hagut d'er-us molt a prop perquè l'he vist en peades, però no me l'he trobat encara en persona, entre cometes. Sabes que posa a Taran Park, no? Que no cau que vagis per a muntanya t'atrapat. Hi ha des causes que encara no he viscut i que hi arribarà, però no l'he vist encara de més uells, sabes? Són causes simbòliques, però jo què sé, dilleu en aquest moment, quan m'arribé que era telefonada, encara no era neto des de l'Artiga de l'In, per dir-te la causa, i pensava, no, que me queden moltes causes, saps? No, jo ara ja he vist el titular, no marxi tas Terres de l'Ebre perquè encara no he vist Arús en directe en la muntanya. Hagués el titular que vam atreure. Sí. No hi ha el titular. Sofia, si te sembla bé, vam in microtest molt ràpid, que ensenyau vinculat, d'un que és, òbviament, a la tia professió, més també a causes petites de la Val d'Aran. A veure, este periodista, Este periodista, ja so de més honest possible. Què és més important? Era primera andalla notícia o era més precisa? Jo era més precisa, sí, sí. Preferisses directe o gravat? Te diria que directe, sí. Això no ja serà en directe, i en fas directe, més per ara t'estàs desenvolupant força ben per aciu. A veure, això hi ha un cas concret. Hi ha on anònima de talla bomba. D'acord? Que hi ha notícia molt potenta sense cap tipus de prova ni res. Simplement te diuen, escolta, això hi ha tau. Què és tu com a periodista? Quin és ton següent pas com a periodista? Bueno, hi ha un cas real que m'ha passat molts de cops. Depèn del cas, si hi ha un cas que se pot demostrar documentalment, vostè li demani els documents, que més et demostren... No aproves. No ha cap tipus de prova. T'he dit, era l'ua ei verda. M'he igual el que me digues, ei verda. No, si hi ha on te dits across sense cap de prova, normalment te meten a pista de hi ha causa. El que te cau és seguir a pista, contrastar, comprovar que hi ha tau, claro. Què pesa més avui dia? Un titular potent o un context sòlid? Malerosament un titular, sí, sí. Què és això que jamés haries per via exclusiva? Quin és ton límit? Bona pregunta. Tranquil·la, avui encara 50 minuts. Te deixi que te la penses encara, entretant, de l'hemisferi nord o sud del cervetet que vulguis. Què t'agrada més? Hi ha entrevista amable o ella incomoda? Això va per etapes. Depèn de la etapa de la meva vida és incòmodes. Ara penso que soc en etapa... Soc dilleu en etapa en què m'agrada conèixer la persona que et deuan, entrar en la seva vida, no sé si
còmode a sou, no? Però I aquesta entrevista està sent amable o incòmoda? amable, sí. Que l'era incòmoda l'ensenyeu més a la vez. Què t'agrada més, internet o la televisió? Internet, la tele no... Internet o Ia era mortada. internet o era ràdio? Era ràdio. Era ràdio o un podcast? La veritat és que combini tots els dies en la meva vida, sí. Sí, sí. Escolti molt podcast, sí. Te vull demanar a si us era Val d'Aran. Què és això que més t'agrada de la nostra terra? El sentiment de pertinença, totalment. L'orgull de pertànyer, sí, sí. Bé, se te sembla ben deixar entès o se vol respondre anterior la respones, cap problema més. Te vull demanar ara si so que hem de més nostres convidats i deixar un parell o tres de minuts que expliquen què això que harien en potenciar més la nostra llengua a nivell social. I a dir, si tu haguessis era capacitat de poder so que volguessis, ja has finançament infinit, has muscle infinit en poder amietar-me polítiques de llengua, etcètera, etcètera. Què això que haria Sofia Cabanes, venguda de Terres de l'Ebre, que ha aprenit d'aranès de forma excel·lent? No hi ha recepta màgica, pensi. Més, sí que és veritat que jo, per exemple, que he reflexionat força, m'ho centram força en el paper del jueni, i és veritat que és un paper fonamental, no? El futur de la llengua és jueni. Arribar al jueni, tot temps se parla d'accrò. Però pensi que també cal centrar esforç en els nouvinguts, no en els que acaben d'arribar, que també sent una nouvinguda que dilleu porten 5-10 anys a sieu, dilleu no sabi ser per marcar d'interès tampoc hi ha crò, perquè se viuen a sieu i perquè les agrada la Val d'Aran, però era gent que s'ha establert a sieu, que també són aranesi, que treballen, que paguen esos impostos a sieu, també caleria centrar esforç en que poguessin parlar la llengua, expressar-se i que poguessin treballar en aranès. Més haries cauca incentivació? No et sai. No et sai. No hem Andorra, per exemple, que Andorra ara ha començat a aplicar aquestes lleis en què si vols viure treballant a Andorra, te cau aprendre català. Bueno, a sobre també ha passat també la Generalitat de Catalunya, que ha anunciat pocs dies, poques setmanes, president que ha dit que és això, que cau aprendre la llengua ta viu a siu. Sí, i que hauríem de trapar els airines o de trapar camí taer aranès útil, que sigui de besuny, ta treballar i ta viure, perquè ta hi ha persona castellano parlant, ta hi ha persona que parla ja llengua hegemònica, no ha cap tipus de preocupació, ta ho he de prendre cap de llauta llengua. E dilleu les a comprendre que de besuny, perquè a res se li passaria per cap que tenen necessitat de treballar a França i no sapiguessis parlar francès, sabes? Eta. Sí, sí. Sofia, ho hem acabat més abans de finalitzar aquesta entrevista. Com a que jo t'he preguntat absolutament el que m'ha de gana en tot moment, ara te vaig a deixar que tu me demanes això que tu vulguis. No me pugui escapar en cap de casa, tal que tu me deixa. Bueno, no sé si te l'has pensat o no. Me l'he pensat un xinyau, no vau a mau. No vas a sang, no vas a sang. Posa sang, Sabi que també és una persona que t'agrada la muntanya, que en els darrers anys també t'has esforçat força en camp de trail, que per exemple han passat sageres d'era CDH. Sager no hi, que quede clar. Enguany, quin hi ha et repte? Enguany el repte, primer de tot, jo crec que ell manties en forma, perquè cada viatge costa més, perquè, vulgues o no, tot de treball, aquest podcast, afortunadament, de treball, crec que hi ha molt bona irina que persones com a tu puguen passar-se per aciu. Més, el repte manties en forma tant física com a mentalment, que jo crec que actualment vivim en una societat que cau de la més importància que ja més a aquesta qüestió, a la salut mental.
a nivell físic, enguany m'he pintat ara de 75, que he tatau ensenyau de garia, m'he engariat ensenyau si és aquesta qüestió, sent d'ets, la veritat, i que el que tu dius, molt d'esforç, molt continuat, no pots tu 10 dies no li pots dedicar 100%. Com tu eres en ton cas de mera llengua, que de forma insistent i de forma constant has artenyit a aprendre la llengua, a parlar-la i mestrejar-la molt bé, jo crec que en un repte d'aquestes característiques te cau este molt adhesius com a mínim. Però bueno, he baixat in graunet, in petit escalonet. Ben, doncs, escolta, Sofia, mil gràcies per haver participat d'aquest Aran en podcast, ha estat un plaer. A vosaltres. De muri que vagi molt, molt bé en la ràdio, en la teva vida. Ben, ja mos van vedent doncs per rodes de premsa. Sí, mos vedem per així. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.